L'entrevista d'avui la dedicarem al nou programa de les ciutats defensores dels drets humans. Unes jornades que es faran a 15 municipis catalans, un d'ells de nou serà Granollers. Com en d'altres edicions, la capital Vallesana rebrà activistes d'arreu del món que lluiten pels drets humans i que sovint són víctimes de la violència i la por als seus països d'origen. En concret a Granollers, la primera visita serà el dia 29 de setembre amb una xerrada amb l'africà Víctor Ochen, que farà el centre Vallès. El dia següent serà el torn de Valdénia Paulinho, de Brasil, i Jason Castaño, de Mèxic, que es reuniran amb alumnes de batxillerat de Granollers al Teatre Auditori. Aquí parlaran de la vida a les faveles del Brasil i a les comunes de Medellín. Finalment, el 5 d'octubre es farà una xerrada al museu amb un metge palestí, una reportera de Síria, i el socorrista català Òscar Camps.